Vostè va poder visitar el papa Francesc el juny de 2020. Com defineix la rebuda que va tenir per part del pontífex? Home, va ser una visita molt especial, bàsicament perquè sortíem del primer confinament i, de fet, quan ens van donar l'audiència era mitjans de maig, encara no volaven avions i, de fet, els primers aeroports, els primers avions van volar el dia 3 de juny i nosaltres volàvem el 5, no? Per tant, ja per aquest fet va ser molt singular. L'altre fet molt singular va ser que va ser de les primeres visites que va atendre, però a més que no és gaire habitual que atengui visites d'alcaldes de municipis, no? I sobretot municipis que no són capital d'un estat. Per tant, tots aquests factors van fer que aquella visita fos molt extraordinària i a més va ser una visita amb audiència privada a Santa Marta de mitja hora, per tant no era una audiència d'aquestes públiques on hi ha molta gent, sinó que hi eren ben bé doncs, la delegació manresana.